Mister, bon dia. Bon dia. Arrencàvem la setmana sense baixes a la infermeria després de moltes, moltes setmanes, no sé si mesos. Seguim així, acabem la setmana de la mateixa manera, abans del partit? Sí, no, en principi les molèsties normals de totes les setmanes, sempre hi ha jugadors que en funció un poc dels entrenaments i bueno, pues alguna situació d'algun gol durant la setmana, pues alguna molèstia, però que en principi no n'hi ha cap baixa a priori fins avui, demà ja veurem, no? Però en principi no n'hi ha cap baixa i podem comptar en tothom. No has tingut l'opció, malgrat que vas estar a punt en algun moment, de donar entrada a Gerard Valentín en alguna segona meitat. Jugui o no, està preparat per ser titular? Sí, jo pense que sí. Com dic, el que passa que bueno, fins que no el posem no sabem realment, perquè estareu d'acord amb mi que no és el mateix competir que entrenar. Intentem sempre pues, que els entrenaments que fem, el nivell, la intensitat que li posem sigui el més paregut possible al partit, però mai és el mateix. Entonces, fins que no el veiem dins de l'11 no sabem si realment estarà per a... Està, però no sabem per a quant de temps estarà, no? Entonces, això no ho podem veure fins que no estiga en l'equip. Bueno, ja ho veus les últimes setmanes que han barallat aquesta opció, perquè ja vol dir que comptem en ell i la valorem, però no s'ha donat la situació. Pues bueno, veurem les pròximes setmanes, però bueno, ha sigut un jugador que sempre ha estat a disposició de l'equip. Habitualment ha sigut un jugador que ha estat dins de l'11, si no l'hem utilitzat més ha sigut perquè no han pogut, això és la realitat. Bueno, i també n'hi ha que dir que els jugadors que venen jugant en aquesta posició pues, bueno, també ho han fet bé i bueno, pues, entre una cosa i altra pues, de moment pues, no han entrat en l'equip. Ara mentre parlàvem nosaltres esperant del partit d'aquest diumenge contra el Mirandés, teníem la sensació de que potser ho diem cada setmana, però que té una especial rellevància aquest partit després de 4 setmanes sense conèixer la victòria, ja a la recta final de la Lliga, i veiem com alguns dels rivals comencen a accelerar, potser el cas del Saragossa especialment. Té per tu una especial rellevància aquest partit? Pot marcar el que pugui passar d'aquí a final de temporada? No, té la mateixa rellevància que els partits que vindran després d'este. Són 3 punts en joc i que volem sumar, necessitem sumar per a seguir en la situació que estem actualment. No per el fet de que portem 4 jornades sense guanyar, no? que si ho diguem així en estadística és una realitat, pot sonar mal, no? però bueno, tal volta es quedem massa en l'única negativa que pot haver, no? Però si aquestes 4 jornades les fiquem dins del còmput general, pues bueno, vos en diria moltes més si voleu utilitzar-les, no? A part d'esta, no? Pues dels últims 15 partits han perdut un, la segona volta només han perdut un partit, som l'únic equip junts del Leganés, que és el primer classificat, que sols ha perdut 7 partits, les últimes 4 jornades, més les 2 anteriors, els últims 6 partits, o sigui que estan dins d'aquestes 4 jornades sense guanyar, som l'equip més golejador. Si fiquem partits de 7 en 7, som l'equip més regular de tota la Lliga. De fet, hem fet 11, 11, 11, 11, 11, menys l'últim 7 partits que en farem 10, però vamos, que estem dins d'aquests números i bueno, pues si fem més 12 serem l'equip més regular de tota la Lliga, no? Entonces, jo crec que n'hi ha estadístiques objectives molt més positives i importants com per a quedar-se sols en que dels últims 4 partits no han perdut 1. No l'han guanyat, però no han perdut 1. No? I han estat a prop de guanyar aquests 3 restants que hem empatat. No? Bueno, en fi, jo crec que estem en un bon moment, que el partit és important, però és que següents seran també, independentment que el resultat siga positiu o negatiu, no? El cap de setmana anem a necessitar seguir sumant si volem mantindre's en la posició que estem i bueno, estem igual que els millors. Tal volta, pues, bueno, si n'hi ha 2 equips que estan un poc millor que nosaltres en quant a xifra total, però bueno, són equips que han encadenat ratxes positives més amples que la nostra, però també més negatives. No, jo crec, torno a dir, crec que som l'equip més regular. No? Seria perillós dir que és el partit més accessible que queda al nou estadi? Ostres, jo no sé si heu vist al contrari, no? Però a mi concretament
el Mirandés me pareix, vamos, té tot el meu respecte. Crec que és un equip especial per la forma de jugar que té. Que si també te'n vas de forma objetiva els números, ha tret els mateixos punts en casa que fora, això ja te diu que és un equip que fa exactament el mateix en casa i fora, que quan ve a jugar fora de casa intenta també jugar en el teu camp, tindre el valor, guanyar-te de forma descarada, intenta passar-te per damunt. Jo crec que és una, talvolta, dels més difícils que ens queda. Jo ho veig de forma diferent. De fet, és un equip que és de veres que pot pareixer que en els últims temps ha perdut algo de gas, però si mires els resultats que ha tret fora de casa i contra equips d'entitat, és un equip que tenim que tindre molt de respecte. Però bueno, és el que és i és el que necessitem guanyar, no? I bueno, nosaltres també confiem en nosaltres i sabem que quan fem les coses bé, pues, també els rivals se tenen que preocupar de nosaltres, i som un equip molt fort també nosaltres. Hola. L'altre dia deien de Miranda, un defensa del Mirandés, que segurament per ells passava el darrer tren per enganxar-se al play-off guanyant aquí a Tarragona. Això és bo o és dolent pel Nàstic? No me preocupa en excés. O sigui, és que estic convençut que ells dugueren 5 punts més o si estigueren en zona de play-off, tindrien la mateixa necessitat de vindre a guanyar. És que no varia massa. Altra cosa fora que ja tinguin l'objectiu complit, que inclús d'aquesta forma pues, sempre tens aquesta doble fulla de la navaixa, no? que aquesta tranquil·litat pues, de vegades també és difícil, no? el poder jugar contra un equip que també ho té tot fet ja i de vegades pues, juga més tranquil, no? Bueno, jo el que tinc clar és que el Mirandés, independentment de la classificació actual, és un equip que va vindre a guanyar, que va vindre a fer les coses bé, que no es va dificultar molt i que és un d'aquests partits, com he dit abans, que ens queden dels realment difícils a dia d'avui. L'altre dia el seu entrenador estava assegut pràcticament darrere la banqueta teva a Palamós. Hi ha factor sorpresa encara en aquestes alçades de Lliga? Bueno, jo crec que se coneguem tots ja molt bé. Bueno, jo entenc que per part d'ells sorpresa no deu d'haver perquè habitualment, com he dit abans, fan el mateix en casa que fora. És un equip que té molt clar el que vol i ho busca intentant fer les seves coses. I bueno, nosaltres som un equip que manegem més registres, que depenem de moltes coses, pues, tirem per una cosa o tirem per altra, diferents dibuixos en quant a sistema de xoc o per lo menos variants diferents i bueno, pues, intentem utilitzar-les en funció de moltes coses, no? Pues, talvolta ahir nosaltres podem tindre algo diferent a poder fer contra ells, no? Però bueno, ja tampoc crec jo que en este cas l'entrenador contrari se vagi a sorprendre per res de lo que fem, perquè bueno, al final s'estudiem tots i sempre, si no ho has fet en les últimes jornades, ho has fet abans, no? Ja a aquestes altures de temporada un equip com nosaltres han fet tantes coses diferents que bueno, si no s'han estudiat un poc, evidentment alguna d'elles utilitzarem. Ja sé que t'ho hem preguntat altres vegades, però el factor afició, el factor públic, ha de ser determinant. Queden 4 jornades a casa, assumem pràcticament superior a les 10.000 persones als dos darrers partits. Sí, totalment d'acord en el que estàs dient, o si és una pregunta o afirme, no? Crec que és un factor determinant que tenim que aprofitar. Nosaltres tenim un estadi que té una capacitat important per a lo que és la segona divisió i jo crec que pues, haguem d'aprofitar totes les opcions que tinguem de guanyar partits en l'ajuda del nostre públic. O sigui, a més, habitualment tenim un públic que espenta, que ens ajuda, que ens dona contínuament forces, pues deu de ser determinant, pues, bueno, animar un poc a la gent que estigui en l'equip, sobretot pues, quan en moments determinats del partit pues, la cosa no es puga veure tan clara, no? Ahí és on realment l'equip necessita pues, i s'espenta i bueno, pues, segurament si entre tots espentem, des de luego tindrem més opcions, no? De poder guanyar el partit, això està clar, està clar. Hola, míster. Hola. Teniu Emanà, Muñiz, Palanca i Jean-Luc apercebuts de suspensió. Ets dels entrenadors que els hi recomana als jugadors veure la cinquena o que vingui quan vingui la suspensió?
No, nosaltres no ho hem fet, no ho hem fet això, normalment no ho hem fet mai. No vull dir mai, no, perquè no tampoc recorde ara mateix si alguna vegada pot ser que alguna volta pues a mi el tempo era interessar i tampoc vull assegurar lo que no puc complir, no? Però en principi nosaltres sempre pensem que el partit més important és el que ve i no condicionem mai el jugador a l'hora de... home, evidentment, el que no volem, estareu d'acord, és que ens traguem targetes evitables, no? Pues en una protesta, pues això, pues sí, això sí que... Però això ja ho saben ells, això ja ho saben ells. Tenim jugadors, com he dit sempre, que són molt responsables i que saben que bueno, pues, dins de lo possible n'hi ha que també tindre en compte aquestes coses. Però per a nosaltres el partit més important és este. Anem a ficar el que pensem, tot el que pensem que es pot apropar més a la victòria, i a partir d'ahir pues, ja pensarem en el següent, tinguem sancionats o no. Jo crec que aquest equip ha demostrat ja de forma solvent que, bueno, pues, jugue qui jugue, és habitualment el nivell de l'equip pues, sol ser molt, molt, molt paregut. I el fet de que estiguin tots els jugadors disponibles, en les últimes jornades venien jugant la parella de centrals Pablo Mari i Buzón. No sé si és la teva parella de centrals predefinida o ara mateix, com que Suzuki i Xavi Molina estan aprovant en nota, continues apostant per ells? Bueno, lo que és una realitat és que mire, si mirem els números de l'equip, els dos centrals que més han jugat han sigut Pablo i Iago, no? Pues això, pues, o sea, no sé si la paraula seria que són els titulars o no, però són els que habitualment més han comptat i més han participat en l'equip. Això és una evidència, no puc dir lo contrari, però no sé si esteu d'acord amb mi, no? Que els dos que han jugat els últims dos partits ho han fet a un nivell molt alt. Pues bueno, pues una dificultat més per a l'entrenador. O sea, te quedes tranquil en el sentit de que si tire per uns són els que més han jugat, i si tire per altres tampoc m'equivoque, perquè són els que han donat el nivell més alt en els últims partits, els últims dos i inclús els anteriors, no? Entonces, tire per una cosa o per altra, sé que vaig acertar, se quedem tranquils. El que passa que està clar que després, evidentment, no? Quan acaba el partit, si fiqueu uns i no han estat acertats, pues segurament els que tocava jugar són els altres, no? So, pues sempre estem més posats a això. Els que juguen tenen tota la confiança i estic convençut que ho faran bé. Però sí, o sea, n'hi ha dos que han jugat més i això és evident.